Ai, Tomeu. I estem un altre any. Sí, però senyor Nens està més dividit que mai. Tothom discuteix, el grup del poble... Grup del poble, com en Xerris. El 52, el 53, Te fotes compte aquí? borrada de cotxes que passen. Tu? O mal amb aquesta medalla? El de l'Ajuntament, és el que se mereixen per aquesta reforma de merda que m'han fet. I critiqueu la seva reforma, que n'hi ha 4 altres més. De renar s'han quedat curts. Content amb aquesta nova directiva. No sé com anirà, no hauríem de sentir en aquesta categoria. Els ha de donar una oportunitat. Són joves, són del poble i tenen molta ganes de fer les coses bé. Ja veurem el resultat, saps què és l'important? Que juguin del poble, que juguin els llorencins. Per bé que ho diu el bus, també no ho feu d'acord. Pot decidir fer les coses bé, ja hi seríeu. Cabrón, maleducats! Aquí ningú respecta res! I ara què puto es diu aquest per grup del poble? Au, eliminat. Mira aquest altre, que graciós. I de merda se coma. Au, per avall. Ja ho veuré, això d'espada cada dia. Ja. És que jo m'agradaria viure un poble amb pau, amb harmonia, en civisme. Molta imaginació dentro. Imagina, senyorets, com tu voldries que fos. Imagina per un dia no trobar-te cap amb vos. Imagina per veure's fotrer, no voltar fins a Artà. Imagina un grup del poble on tothom se posés d'acord, perquè això ara és impossible. Si no és per dir-li de pau mort. Imagina que en Simonet no fos administrador. Molts creuen que és una utopia, però pot ser una realitat. No és un poble, és una família, i tots plegats sempre ho hem de demostrar. Los monstruos hippies en Jaén. Tres mil u, 3002, 3003, 3004, 3005, 3006,